Avui hem quedat amb la Núria i la Sònia per fer un sopar aquí al Poble Sec. Hola. Hola, què tal? Tu no tenies un d'això? El meu germà ara mateix està a Madrid treballant a un banc d'inversió. Bueno, avui anem a conèixer-nos tots els protagonistes de les càpsules i anirem a sopar aquí a un restaurant que es diu Casa Xica. Doncs us he portat aquí, que això és el restaurant de dos amics meus, que són parella i són xefs. Tu has estudiat a UOC, has acabat? Jo he acabat, vaig acabar l'any passat, al juny. Tu també hi has acabat? Sí, l'any passat també. Tu estàs estudiant encara? Encara estic fent acabant el grau d'ADE. Em queden 5 assignatures. Que bé. Espero al juny que ve acabar-ho tot. El món en 20 anys, si amb 10 va aparèixer a Google, bueno, ara ja fa poc més de 15, amb 20 més no sé què pot passar, la veritat. Jo crec que hi haurà molta gent treballant des de casa. El món en 20 anys potser no m'imagino tan diferent, perquè últimament hem corregut tant que sembla que ara les coses van que s'estan com frenant una mica. Jo crec que d'aquí 20 anys tot el tema educatiu seguirà una mica les línies que porta ara, però crec que, per exemple, universitats online o així, com la UOC o d'altres, tindran més pes. Estudiant, jo crec que el model, almenys que tenim a Espanya, d'universitat presencial és obsolet. Jo veig més via i online com el que fa la UOC. Potser d'aquí 20 anys el que jo veig és un model molt més online que hi ha actualment a la majoria del sistema universitari, almenys espanyol. Veig algú molt més autodidacta, potser, i a la universitat algú com molt més pràctic, no? Anirem conformant al llarg de la vida de forma gairebé natural, ja sigui presencialment o online, depèn de les necessitats de cadascú. I cada cop hi haurà més especialitzacions. Hi ha carreres en les que has d'estar conformant-te sempre. També es mira molt els màsters, perquè clar, necessites com especialitzar-te potser una mica més. Per exemple, amb les pràctiques n'heu fet. Jo vaig aprendre moltíssim, però també depèn molt de les ganes que hi posis. Per exemple, les meves pràctiques les vaig fer virtuals, les del màster. Sí, clar, això fa 10 anys, sí, fa 10 anys és impossible. D'aquí 20 anys, jo suposo, espero veure'm en un projecte meu, en la meva pròpia empresa, un projecte que m'agradi, que estigui il·lusionat, que aporti valor. Espero fent alguna cosa que sobretot m'agradi i em motivi, sigui on sigui i amb qui sigui. No sé on estaré, no ho sé. Segur que estudiant alguna cosa, perquè això no ho deixaré, i no sé, o a la part de profe o a la part de cultura, no em veig en un altre lloc. D'aquí 20 anys tindré 49 tacos. Jo espero estar treballant de lo meu, molt contenta de la feina feta i passar-m'ho molt bé i disfrutar molt. La imatge que jo tenia fa uns anys de mi mateixa potser era una altra, saps? Potser amb 30 anys havia fet més coses. Jo, per exemple, un ambient estable encara no el tinc, vull dir, personalment, emocionalment, familiarment el tinc. Laboralment, doncs encara no. I, home, espero que algun dia tenir-lo, perquè és que si no és com difícil plantejar-te certes coses al futur, com tenir una família, saps? Si no ho tens ben establert. Jo estic bé com estic ara. Si pogués més endavant poder fer alguna cosa cultural, lògicament és el que més m'agradaria. Jo crec que internet el que ha fet és democratitzar l'accés a la informació. Tens tots els recursos al teu abast, no has d'anar a la biblioteca a buscar el llibre, ara no està, m'han de demanar o no sé per on tirar. Jo m'organitzo com vull i trec la informació. Si no en tinc prou, tinc tot el món d'internet per donar-me-la. Per fet de tenir un títol, tenir-ne 2 o 3, no arribaràs a cap lloc. Tot l'altre és una qüestió d'actitud, on arribes i on vols arribar. Que hi ha tanta gent que té carrera que és com... no ets ningú, com si diguéssim. Per seguir treballant amb la mateixa passió amb la que treballo a la meva feina. Jo per provar un treball de cultura. Jo diré un que és per viure de renta, esperem, però també m'agradaria seguir aprenent.